El primer secretari del Partit Socialdemòcrata, Pere López, considera que el model d'IRPF de Demòcrates per Andorra no recull l'esperit constitucional, segons el qual tothom ha de contribuir a la mesura de les seves possibilitats. Creu que de a legislar aquest impost no perquè se'l cregui, sinó perquè és obligatori per signar els convenis de no doble imposició. Es resol per la via de l'obligació imposada des de fora, i aquesta mateixa obligació doncs, ens porta a reduir el mínim exempt, però en canvi no es parla d'un segon tipus impositiu més elevat a les rendes més elevades. Hem de parlar clar als ciutadans. L'impost de la renda és perquè els que més tenen, més paguin. López considera que el govern està encallat en les reformes urgents, la de la CAS, de la funció pública i de l'IRPF, i que no té un full de ruta per reactivar l'economia. I això es va veure al debat d'orientació. Hi ha molts inversors estrangers que el que volen saber no és les urgències, és a dir, aquestes lleis que han de venir en 3-6 mesos, sinó un full de ruta clar a 5 anys vista. I és un full de ruta que aquest govern doncs, no ha estat capaç des del principi de legislatura de fer públic. I el debat d'orientació política, el que esperàvem trobar molts, és aquest full de ruta clar més enllà d'aquestes tres urgències, que fa dies que cremen. Pel que fa a l'intercanvi automàtic d'informació en el qual està treballant la Unió Europea, assegura que Andorra no tindrà problemes si s'anticipa i legisla. D'altra banda, López ha assegurat que fins a la tardor de l'any vinent no es començarà a treballar en les eleccions del 2015.